Hola, com esteu? El meu nom és Ramon Àngel Kegler Ramis i actualment sóc el director del CEIT Sot Terfassers. El nostre és un centre de doble línia situat al municipi d'Alcúdia, que va ser inaugurat el curs 2001-2002, per tant ja tenim 20 anys. Estem ubicats a una zona aïllada del poble que gairebé connecta amb el port d'Alcúdia. El nostre alumnat és molt divers, tant de procedència com de nivell sociocultural. Els trets d'identitat del centre són la inclusivitat, l'aprenentatge de la llengua estrangera i la capacitat tecnològica. Per aconseguir una inclusivitat plena, efectiva i real, prenem de base teòrica l'enfocament constructivista i amb unes metodologies actives com puguin ser el treball cooperatiu, l'aprenentatge basat en projectes, la gamificació o el flip learning, entre d'altres, apostant per unes programacions i unes concrecions curriculars que tinguin la diversitat i que partesquin dels coneixements previs de l'alumnat, oferint un procés d'ensenyament, d'aprenentatge, que sigui significatiu per a l'infant. El cicle infantil, des de fa ja uns quants cursos, desenvolupen l'aprenentatge per ambients, oferint a l'alumnat diferents propostes educatives en les que es pugui desenvolupar les seves capacitats i adquirir les destreses i els coneixements necessaris per al seu desenvolupament afectiu, motor i cognitiu. Ubicats a una zona turística i en un món de cada vegada més globalitzat, és imprescindible que tothom domini una llengua comuna, com pugui ser la llengua anglesa. Per això, des de fa molts anys, apostem per sessions de desdoblament en les que es prioritza el llenguatge oral, fomentant situacions comunicatives reals significatives per a l'alumnat. A més, a l'hora de perfilar la plantilla, sempre es té en compte d'atorgar hores extres al Departament de Llengua Estrangera per poder disposar al manco d'un mestre extra a mitja jornada. Aquests darrers anys hem obtingut guardons de twinning tant a nivell nacional com també a nivell europeu, de diferents projectes desenvolupats per les mestres d'anglès conjuntament amb altres escoles associades de diferents països de la Unió Europea. Les noves tecnologies i les eines TIC-TAC des de fa molts anys s'han tingut molt presents en el dia a dia de la nostra escola, disposant de tot allò necessari digitalment parlant a cada aula, en formació permanent per part dels membres del claustre. Al cicle superior, i des de fa ja 3 cursos, hem apostat pel projecte U1, que consisteix en que cada alumne té un dispositiu Chromebook i mitjançant el correu corporatiu de l'escola, el professorat organitza els sabers i els coneixements a assolir ajudant-se de les eines G Suite, com pugui ser el Classroom, el Drive o el correu electrònic, entre d'altres. A més, aquest alumnat té una sessió setmanal d'AO en la que es fa èmfasi en adquirir destreses en el maneig d'aquestes eines, així com amb eines de disseny, de codificació i robòtica i fins i tot de creació de contingut digital, com pugui ser el llocs web. M'acompanya en aquest camí de lideratge del centre un equip directiu format per en Jesús Martínez com a cap d'estudis i na Margalida Gual com a secretària. Actualment estan finalitzant el nostre 7è any de mandat. Una altra peça clau en tot aquest engranatge és la CCP, la Comissió de Coordinació Pedagògica, integrada des de fa 4 cursos pels mateixos membres, tutors i tutores definitius del centre i que tenen molta experiència en els seus respectius cicles. Ells i elles són la corretja de transmissió ideal entre equip directiu i cicles. A més, no ens conformem amb això i volem millorar en organització i caràcter de centre. I per això, aquest curs hem realitzat la introducció 1 del programa de millora i transformació. Tot això i molt més que es fa impossible condensar en aquest vídeo és el nostre centre i pensam que el fet de disposar d'alumnat en pràctiques dels estudis de mestre de la UIP pot ser enriquidor per a ambdues parts. Per a nosaltres, ja que el fet de tenir practicants i practicantes enriquirà i ampliarà perspectives al nostre claustre. I per als estudiants que podran disposar de l'experiència i el saber fer d'un claustre en un 90% experimentat i definitiu al centre, coneixedor de totes les propostes abans comentades. Moltes gràcies pel vostre temps i fins aviat.